Sí, dació de compte de la memòria d'alcaldia del seguiment de les inversions financerament sostenibles de l'exercici del 2017. Bé, a veure, una de les obligacions que tenim per a fer financerament sostenible les obres és donar compte anualment de si s'ha complit en aquests requisits que la disposició addicional setzena estableix. Val? N'hi ha dos punts de l'ordre del dia. Aquests són les inversions financerament sostenibles que acomet directament l'Ajuntament i després donarem compte de les que acomet Diputació en el terme de, en el terme de Xixona. Alguna cosa que dir sobre aquest informe? Per supòs es compleixen tots els requisits. No? Bé, doncs si no hi ha ninguna intervenció, passem al següent punt.